comencem amb la presentació de l'acord entre el Centre d'Esports Sabadell i l'Ajuntament de Sabadell. Té la paraula el pequeño Esteve Calderón, el president del Centre d'Esports Sabadell. Bon dia a tothom, alcaldessa, mitjans de comunicació, diferents concejals, regidor, que no em sortia la paraula, mira com estic. Gràcies a tots per venir, realment és una satisfacció poder estar aquí i explicar-vos aquest acord al que hem arribat després de molt temps i per diferents motius, però amb molt bona voluntat per part de tots, perquè estava clar que tant els uns com els altres pensem que ens necessitem i que ens podem ajudar molt i per tant ens va marcar un objectiu d'intentar tenir un acord que fos més estratègic i que no ens obligués a seure cada 2 per 3, i aquí hi ha feina de molta gent, de consellers, d'executius de les dues entitats, i bàsicament el que volem és explicar-vos això, que tenim aquest acord, que té una sèrie d'eixos molt rellevants i molt positius, pensem, per la institució, pel Centre d'Esports Sabadell, i que també, òbviament, reforça un cop més el compromís que com a institució tenim amb la ciutat i que va ser un dels eixos principals que ens va marcar com vam arribar fa 5 anys. I en aquest sentit crec que hem trobat la forma i també agrair el suport, la vocació d'ajudar, perquè tot suma, i per tant estem parlant d'un acord. Hi ha certs tecnicismes per el que ens permet la llei des d'un punt de vista municipal, però és un acord que té una vocació de 4 anys i que inclou una sèrie d'eixos. Un eix molt important és inversions a la nova Creu Alta, i diria que potser la més important és el nou enllumenat, per fer-lo més sostenible. Tenim encara no sé de quants anys, però potser fa bastants anys, i realment no està adequat al que cal ara mateix, ni està tampoc adequat al futbol professional, que com sabeu és el que ens hem marcat de tornar, i si Déu vol quedar-nos-hi i quedar-nos-hi per sempre. Aquest és un eix important, una sèrie d'inversions a l'estadi, i l'enllumenat és el més destacat, i després també hi ha el tema del gimnàs, on també hem agraït aquest suport i també l'oportunitat que tindrem, que crec que és molt important per l'entitat, perquè ara mateix no és molt eficient tal com estem ubicats físicament l'equip de treball del club. El fet que també es disposarà i es farà una inversió perquè puguem tenir unes oficines per treballar el personal del club a l'Olímpia, que com sabeu també és una instal·lació municipal. Nosaltres, per part nostra, agafem una sèrie de compromisos, el compromís de fer-nos càrrec de les despeses i els consums de la nova Creu Alta, i el compromís també durant aquest període de promocionar la ciutat, en el que serien uns actius que els podríem encasellar dins del món clàssic del patrocini, de donar visibilitat a diferents projectes, a la pròpia marca de l'Ajuntament, de la ciutat, i aquells projectes que es considerin estratègics. I per tant, com us dic, en aquest projecte que vam explicar i que ens hem marcat, el CES 2028, CES 28, pensem i volem, en un període de 5 anys, no només arribar al futbol professional, sinó consolidar-nos i fins i tot arribar a primera divisió al final d'aquest període. I això que estem explicant avui pensem que és molt important, i per tant molt agraïts per aquest suport, i molt agraït particularment amb tu, Marta, pel teu compromís i les ganes d'ajudar-nos. Moltes gràcies. Bé, doncs molt bon dia a tothom, gràcies president, bon dia també als regidors i regidores que ens acompanyeu. Deixeu-me disculpar, Esteve, a la Laura Reyes, a la regidora d'Esports, que avui no ens ha pogut acompanyar, però que sabeu que si no sempre també està aquí. També saludar el regidor Matas, els representants de la Junta Directiva del Centre d'Esports Sabadell. És un plaer estar a casa vostra, que també ens la sentim com a casa nostra. Ho deia molt bé el president, sabeu que fa temps que ja vam iniciar una sèrie de negociacions amb el Centre d'Esports Sabadell, entenent que és un actiu importantíssim en la ciutat, en l'àmbit esportiu, òbviament, però també en l'àmbit de promoció de la ciutat. I sempre hem dit que la ciutat, Esteve, volem estar amb el Centre d'Esports Sabadell. És veritat, i ho hem dit sempre també, i amb l'Esteve també
agrair la comprensió, perquè de vegades és difícil, que ens agradaria, doncs, òbviament, poder, no només amb el Centre d'Esport Sabadell, però també amb el Centre d'Esport Sabadell i amb totes les entitats esportives, fer un esforç econòmic més gros, però és veritat que moltes vegades també des de les administracions públiques tenim les limitacions que tenim i, per tant, diguem, el poc que tenim ho hem de repartir, no? I deixeu-me dir poc que teniu perquè precisament estem en aquests moments amb un debat com a municipalismes, no? Que sabeu que ens han tret un impost molt important, que és el de les plusvàlues, i que ens suposa a tot el conjunt del municipalisme espanyol doncs, una merma important d'ingressos, i per tant sempre reivindiquem, i deixeu-me que comenci la roda de premsa així, no dient, reivindicant la necessitat que es financiï el món local, perquè al final el que fem és fer que després les diferents entitats, els diferents clubs, les diferents empreses que hi hagin en les ciutats doncs, es puguin activar i puguin crear sinergies. No? Però això, al marge d'això, doncs, és obvi doncs, que teníem ganes de poder fer aquest esforç en el Centre d'Esport Sabadell, un esforç, deixeu-m'ho dir, que es divideix com en dos grans blocs. Un primer d'inversions, que és el que avui venim a presentar, un altre bloc que deia el president de patrocini, que l'estem acabant de treballar, per tant que avui no en podrem donar més referències, però que esperem que tornant de l'estiu, sé que s'estan ultimant els últims detalls i per tant després de l'estiu doncs, també us en podrem donar detalls. El que sí que hem fet un esforç, i deixeu-m'ho dir, crec que important, és en l'àmbit d'inversions, diferencio entre inversions i patrocini perquè els que coneixeu com funcionen els ajuntaments, i si no us faig allò una llista superràpida d'economia de l'Ajuntament, diguem, tenim dues grans partides, un és el capítol 2, que són l'ordinari per entendre'ns el funcionament, l'altre és el capítol 6, que són les inversions. Amb inversions sempre tenim una mica més d'oxigen perquè ens podem endeutar i per tant podem funcionar millor. El capítol 2, fills meus, és on estem més malament, no? Que és per pagar tot el que tenim, per tant el patrocini entra dins d'aquest capítol 2, per això encara necessitem unes setmanes més per acabar-lo de treballar, però sí que és veritat que en inversions us vam dir que intentaríem ajudar tot el que poguéssim doncs, per donar aquest oxigen al Centre d'Esport Sabadell i poder doncs, ajudar en aquesta promoció de la ciutat. Per tant, com us deia, avui el que venim a presentar és aquest acord d'inversions, que a més ens és relativament fàcil, no? Perquè abans ho dèiem amb l'Esteve, no? Deia, dic que estic a casa vostra, diu, bueno, que és també casa teva, no? I és veritat, perquè el camp doncs, està cedit al Centre d'Esport Sabadell, però és una instal·lació municipal, per tant, nosaltres el que fem al final és millorar una instal·lació municipal, de la mateixa manera doncs, que millorem els pavellons, que també són la nostra responsabilitat, o aquells espais doncs, que òbviament són de titularitat municipal. I per tant farem, com us deia l'Esteve, millores a la nova Creu Alta i al complex Olímpia, per tant, doncs, per donar aquest element de valor afegit, per tant millorant aquestes dues instal·lacions municipals, perquè òbviament ens ho creiem i perquè també tenim la responsabilitat doncs, de fer-ho. No? Un dia us ho explicava fa temps quan parlava del tema d'esports, que nosaltres ara començarem d'aquí poc doncs, ja el pavelló de Merinals, de fet sé que s'ha començat ja, estem allò començant ja a bellugar alguna terra, i dèiem, està molt bé fer pavellons, però hem de ser capaços també de mantenir les instal·lacions que tenim i de mantenir-les amb nivell, perquè si l'únic que fem és fer coses noves, però el que tens no som capaços de mantenir-ho, no té sentit la política esportiva de la ciutat, no? I per tant sí que tenim una línia molt clara també d'anar millorant el que tenim. I òbviament el camp, el nostre camp, no? El camp del Centre d'Esport Sabadell doncs, va en aquesta línia doncs, de millorar aquestes instal·lacions. I fer-ho a més, abans també ho dèiem, un element que ara us detallaré, els diferents elements que invertirem, però n'hi ha un molt important que també havíem de tenir aquí en el camp, que era fer aquest avenç en termes ecològics. No? És a dir, com bé deies, teníem un enllumenat doncs, absolutament obsolet, que en termes de contaminació lumínica doncs, no està adaptat a la resta de la ciutat, que hem fet un gran esforç doncs, per tenir pràcticament més del 90% de la ciutat amb LEDs, i ens quedava una instal·lació de la potència d'aquestes que, òbviament, quan ho vam parlar, doncs, vam veure doncs, que havíem d'avançar cap a aquest àmbit, per donar qualitat als jugadors, jo crec que és important, per donar qualitat a l'equip, però també per donar qualitat al públic en general que ens acompanya, que ve a veure els partits, a l'entorn del barri, no? que òbviament doncs, aquesta instal·lació també té impacte i per tant també ho haurem de fer. Per tant, una sèrie d'inversions que en total són més de 900.000 euros, el que avui presentem, on una part molt important, 630.000, són per renovar aquesta il·luminació de la nova Creu Alta i donar així doncs, un millor servei i afavorint també l'eficiència energètica. Un altre paquet important són 150.000 euros que en aquest cas van a pagar o van a subvencionar l'adequació del gimnàs de l'estadi, que també sé que és una inversió que ja s'ha fet i que ha donat qualitat en aquest espai i per tant que també ens dona valor afegit a la instal·lació i per tant ens semblava doncs, que òbviament aquí també havíem de fer l'esforç. 90.000 euros més que els empararem doncs, per habilitar, com bé comentava doncs, també l'Esteve, tot el complex d'oficines i d'administració doncs, que tenim al complex esportiu Olímpia. Jo me'n recordo d'una trobada que vam fer fa uns mesos i ens veu dir,
ostres, necessitem espai i no té sentit que nosaltres tinguéssim una instal·lació just aquí davant com l'Olímpia, on hi teníem metres quadrats que es podien utilitzar i per tant que no els estava fent servir ningú, i escolta, si algú té la necessitat de fer-los servir i podem, doncs òbviament donem-hi sortida. També és la nostra voluntat que es millori l'atenció als usuaris i usuàries dels diferents equips que teniu des del Centre d'Esport Sabadell, i finalment uns 40.000 euros restants que destinarem aquest estiu al mes de juny i juliol, alguna cosa sí que ja s'ha començat a fer, aprofitant aquesta parada esportiva que teniu, per millorar la gespa del terreny de joc. En aquest cas, jo us dic el que m'han escrit, perquè això de les gespes no sóc gens experta i sé que hi ha tot un món i tot un debat entorn de les gespes, però en aquest cas és la canalització de recollides d'aigua en un lateral del camp i ubicar els tubs de ventilació a la gespa per millorar-ne la capacitat de drenatge. El que ho entengui, que ens ho tradueixi, però en total és perquè ja no tinguin excusa, ho tradueixo al revés, és perquè no tinguin excuses per no marcar gols. I per tant, que la gespa funcioni i puguin tibar, que és veritat que hi havia algun punt que m'havíeu comentat que la gespa no acabava de funcionar, i per tant esperem que amb aquesta millora pugui funcionar més. Dir-vos que, òbviament, a totes aquestes millores també s'hi han de sumar els 330.000 euros que precisament es van destinar també per millorar la gespa, que era un clam al cel, deixeu-m'ho dir així, que teníem una gespa, òbviament que no ens mereixíem. I per tant, amb tot això, com us deia, un esforç de 910.000 euros d'inversions en el camp, on us deia això, sobretot la part de la renovació de la il·luminació de l'estadi, que significarà aquest canvi també en millora cap a la transició energètica i de lluita del canvi climàtic, i també lligat a un altre element, que jo crec que també l'hem de dir, que com bé comentava l'Esteve, al final del camp, òbviament el que és el manteniment s'haurà de fer per part del Centre d'Esport Sabadell, i per tant tot el que sigui disminuir consums també és molt millor, i per tant l'EDS la veritat és que ens dona un consum, la veritat, que molt més eficient, i per tant ens sembla que òbviament també hem de tibar cap aquí. Això vol dir renovació de les lluminàries dels espais interiors, els vestidors, el magatzem i les sales, per tant adaptar ja tot l'estadi cap a aquesta transició energètica. Aquest canvi, com us deia, reduirà el consum energètic de tota la instal·lació, també reduiran les emissions de CO2 i allargaran també la vida útil de l'enllumenat i de l'equipament. De fet, com us deia, ho hem fet a tota la ciutat i ens està donant molt bons resultats, i per tant ens animem també a poder-ho anar fent. Terminis, que és l'altre element que també m'avenço alguna pregunta dels periodistes, i així també ho tenim. Els terminis tenim en aquests moments de la il·luminació del projecte ja aprovat, Esteve, i per tant preveiem poder iniciar la licitació ara al setembre, compteu 6 mesos, que és el que més o menys triguem, per tant, si tot va bé podem, abans que acabi l'any, adjudicar, i a principis d'any, dic principis, intentarem que sigui el gener, però pot ser el febrer, més o menys cap a principis d'any, podríem començar a executar aquesta obra, que està dividida en 2 lots, l'exterior per un cantó i l'interior per un altre, perquè són empreses segurament diferents, i trigaríem un mes, diguéssim, tant per fer l'exterior com un mes per fer l'interior. Per tant, en total, en 2 mesos hauríem de tenir la instal·lació absolutament adaptada. I, evidentment, ho intentarem fer el màxim de compatible amb les competicions, sense molestar, i que tampoc no sigui l'excusa la il·luminació de que no es pugui avançar. I, per tant, tirant en aquest sentit. Com us deia, i acabo aquí, estem treballant també un acord de patrocini, que abans ho deia l'Esteve, que avui no us presentem perquè estem acabant d'ultimar els últims serrells, però el que em diuen és que està molt avançat i que estem també en línia, i per tant, com us deia, també esperem que tornant de l'estiu, no, Eloi, si tot va bé, també el puguem presentar i que es pugui signar properament, i per tant, com això, com bé deia l'Esteve, també puguem tenir un marc de relació estable, que no estiguem patint cada any tots per veure què és el que passa, i negociant, que també al final vosaltres teniu feina i també entenc que heu de tenir unes previsions d'ingressos per saber què es pot comptar, i per tant esperem també a poder-ho fer amb la màxima brevetat possible, i com us deia, tornant de l'estiu poder-lo presentar. Per part nostra, res més, agraïts també des de l'Ajuntament de la comprensió que hem tingut del Centre d'Esport Sabadell, que també m'ha agafat el compromís que, òbviament, si tinguéssim més faríem, i tant de bo tota aquesta part de finançament que us deia es pugui anar resolent pel Centre d'Esport Sabadell, però també per la resta d'entitats de la ciutat, que la veritat és que es fa una feina excel·lent i que creiem que ens agradaria, i creiem que acompanyem, però que òbviament si tinguéssim més recursos més acompanyaríem, perquè al final els recursos no són per quedar-nos els nosaltres, sinó que òbviament és per repartir-los a la ciutat i crear riquesa en l'entorn. Jo ho deixo aquí i a la vostra disposició per tot allò que considereu. Bueno, jo no sóc expert en gespa, el que sí que et puc dir és que aquest temps que està fent, aquestes calors no són gens bones, no ajuden gens, però és una pregunta potser massa tècnica i el que es fa és amb la millor voluntat possible, i el que sí que és veritat també és que fins i tot tenint amb les inconveniències que hem pogut tenir amb la gespa,
si ho poses en comparació d'altres camps de la categoria, doncs tampoc estaríem tan malament, no? Però a nivell tècnic jo no puc prometre que serà definitiu, però el que sí està clar és que és una àrea d'actuació que té prioritat i que sempre hi busquem solucions. Bé, al final és una foto agregada, l'acord al que hem arribat i que inclou diferents partides i ja s'ha tingut en compte. Al final nosaltres diguéssim que la forma de fer-ho és que com a clients o utilitzadors de la instal·lació, molt senzillament l'acord inclou aquestes dues potes. Nosaltres ens fem càrrec de les despeses, les que siguin. Si després som capaços d'aconseguir més estalvis, doncs millor per nosaltres, i al mateix temps hi ha un acord de patrocini pel qual l'Ajuntament ens farà una aportació també econòmica que ens ajudarà també amb aquestes despeses i que inclourà el compromís per part nostra de publicitar, o sigui, de donar cobertura i exposició a l'Ajuntament i a la ciutat i a la marca Sabadell. Si em deixeu per afegir això és el que us volem explicar després de l'estiu, és a dir, això vam anar a l'acord de patrocini, és tot un paquet, us l'explicarem bé, el desgranarem bé perquè quedi clar què és el que hi ha, perquè aquí hi ha tot un tema també de concessió del camp, de tal, i per tant és el que us deia que tornant de l'estiu, que estem acabant d'elaborar els serrells i per tant permeteu-me que no ens adelantem perquè no vull fer-me mal, diguem, que ho puguem, no, vull dir que les coses s'han d'explicar bé i quan estan ben lligades i quan s'han acabat els terminis i quan toca, i per tant això ho explicarem bé tornant de l'estiu. Aquest avui el que venim a explicar és aquest acord d'inversions, i per tant són inversions a l'estadi, que en aquest cas com que l'estadi és propietat municipal, doncs els podem fer directament i per tant ho podem contractar nosaltres, no hi podem tibar en l'execució.